L'associació Univers Àgata Autisme és una associació altruista solidària que treballa amb la cultura per sensibilitzar sobre el que significa el trastorn de l'autisme. L'origen, diguem-ne que tot ve degut a dues coses. Una, la meva faceta com a escriptor i poeta, i la segona, a que tinc una nena amb autisme, que es diu Àgata. Univers Àgata el que intenta és trencar els silencis, trencar les normes, trencar aquesta tristor i embellir amb cultura el que pot comportar aquest trastorn de l'autisme. Dins el blau intens de la immensitat, ells ens miren astorats entre globs de sal i pell oscada, malalts. A l'instant de mitjanit, la catifa blava besa la sorra mullada i una ona gegantina s'ha agenollat i prega per ells al mar. La nostra missió és la de sensibilitzar, repetim, sobre l'autisme. Farem més recitals, farem més concerts i volem, si podem, arribar a poder oferir els nostres propis serveis. Són moments, arcs de Sant Martí perfumats, somnis de sentir-te dir: vull jugar amb tu, papa. T'estimo molt, papa. 16 anys. Com si digués adeu i hola. Una cosa important, si us voleu associar-vos, només teniu que enviar-nos un e-mail a universagata@gmail.com o a info@universagata.org i per tan sols 20 euros a l'any estareu ajudant-nos a poder transmetre aquesta necessitat de sensibilitzar sobre el que significa el trastorn de l'autisme.